Vitòria sabeu recentment, els equips del centre d'esports Roda, el titular i els infantils juvenils, s'han desplaçat a Alemanya els de l'equip primer i a França els jugadors de l'equip infantil i juvenil. Aquesta gira, diguéssim, als països del mercat comú ha estat un èxit en tots els aspectes. I ara nosaltres, en aquest espai de Ràdio Roda, passem a oferir-vos un mini reportatge sobre aquests viatges dels futbolistes i acompanyants de Roda a les terres d'Alemanya i França. Començarem pel viatge que és més lluny, o sigui, el d'Alemanya, que van anar a jugar prop d'Hamburg. L'expedició rodenca estava integrada per els titulars del primer equip, el president, part dels directius, i també per diversos rodencs. Aquí, en el nostre espai, en aquest reportatge, tenim precisament a una rodenca que s'ha desplaçat a Alemanya. És la Maria Hilària, coneguda per la Reca. Aviam si em dius una mica quatre granets d'aquest viatge. Com va anar el viatge a Alemanya? Bueno, pues en principi, començant pels conductors, en Serrat de Vic, molt i molt bé, perquè són uns grans conductors. A més, venien els de TV Roda, els del 9-9, que varen fer una gran tasca, fent, o sigui, radiant els partits. Llavors, l'acolliment allà va ser fabulós. Ens varen rebre molt i molt bé, ens varen donar les claus per anar a les cases d'ells, ens varen donar l'esmorzar, que també era molt bo d'allà en Alemanya, varen fer una gran festa, perquè allà en aquell poble era festa, i en principi van començar a jugar els jugadors del Roda amb un equip que precisament no ens varen fer cap gol, varen jugar contra sis equips, i això doncs va ser una gran alegria el poder guanyar-los quatre copes que ens vàrem dur cap aquí, inclús una copa que no entrava amb el nostre viatge, que era d'una gincama, també els hi vàrem guanyar. Aquest poble era un poblet a la vora Hamburg, no? Sí. Era molt gran aquest poble? Sí, bueno, no ho sé, però estava... Però un poble ben equipat de tot, no? Molt, molt, i unes cases fabuloses que com xalets, però xalets guapos, eh? I ben cuidat. I molt ben cuidat, tots els jardins, tota una meravella, allà dintre les cases, pues, una cosa de cine. Va haver de sortir de tant en tant perquè veus el món com és. Ah, sí, és estupendo. I no com ens l'imaginem, sobretot en aquests països de Centro Europa, sí. Que són de pel·lícula. És estupendo, el que passa és que jo vaig tenir la impressió doncs, de que nosaltres érem allà i el Roda era allà, degut al gran president que tenim, que aquí el coneixen com el senyor Julià, em semblen a mi molt, i allà doncs el tenen com el senyor Josep, un senyor pues, que gràcies a la seva feina està molt introduït en Alemanya i que se li ha d'aplaudir el gest que està fent amb el Roda i aportant doncs, gent cap allà per tenir contactes amb alemanys, que és una gran persona com amb el seu ofici i com a president del Roda, que se li hauria de donar més valor encara del que se li dona. I escolta, hi ha una cosa que jo a vegades m'he trobat quan surto, que és el que ell tinc més en superades. La teca, què és la teca? No, la teca, pues, en si, era bona, el porc el fan restaurant i el primer que veus retratat a la porta doncs és el cerdito, que és el bistec típic d'allà. Sí. Aleshores, doncs, la teca era bona, el problema que tenen els alemans és que no tenen ni pa ni oli. Això sí. Perquè precisament vam estar farts d'allò. Escolta, l'oli no vau demanar-ne, no? No, no el pots demanar perquè no te'n donen. Doncs jo me'n van donar. Ah, doncs nosaltres sí, no. Sí, ara jo era a Baviera, era a Baviera, al sud d'Alemanya. Sí. Doncs allà hi ha uns quants, i vam demanar per la manera oli i vinagre, fins a entendre de la manera que vam poder, sí, ens van portar. Allà, de fet, no n'hi havia les taules, no, però si els hi demanes, van portar-ho. Sí. El pa, bueno, el dematí ens donaven algun xusco d'aquells d'ells, perquè sabien que el pa ens era vital per nosaltres, però vull dir, no, pa... Ni poc, ells. Res, ni pensar-hi. Jo, precisament, com d'allò, me'n vaig portar 4 quilos, que vam anar tirant del tros fins que se'ns va acabar, i anar llescant pa amb tomàquet, que jo vaig tenir molts admiradors perquè vaig fer la gran parada allà amb un embalat que havia muntat per la festa major i doncs vaig fer una taula plena de pa amb tomàquet i tots anàvem a menjar pa amb tomàquet i els alemans allà al cim aguitant a veure com fabricàvem el pa amb tomàquet.
Sí, un altre dia al Tirol vaig fer-me fer allà amb l'hotel que estàvem un ou ferrat, no hi havia manera de saber què era. Sort que la guia coneixia molt bé l'espanyol i els va indicar i em van fer l'ou ferrat. Ara el rovell me'l van fregir també, o sigui que sí, sí. Allò de sucar pa res, eh? Sí, sí, no, ja no saben què... Molt... Inclús el... Ja... Per menjar bé, primer a Espanya i després a Alemanya, perquè pensa que, esclar, nosaltres la nostra teca la trobàvem a faltar, eh? Sí, sí, la no hi ha ampolles. No. I cervesa què? Cervesa, sí, cervesa una mica més fluixa que la nostra, però... És fluixa? Sí, sí, però molt bona. Molt bona. Sí, sí. I què més recordes d'aquest viatge? Doncs pues mira, recordo doncs que... Molt llarg, això sí, eh? Sí, molt llarg, però vull dir, l'autocar vam anar divinament bé, vam fer les parades que havíem d'anar... Quan vau sortir d'aquí? El dijous, no? Sí, el dijous a quarts de set. De la tarda? De la tarda. I quina hora vau arribar allà? Allà vam arribar a les 8:15. Sí, perquè esclar, vam tenir problemes de tràfic degut a que estaven arreglant una autopista de per allà a Alemanya. Sí, les autopistes estan bé, eh? L'autopista una meravella perquè tota recta, molt ampla, una rectitud conduint enorme, vull dir, veus un altre conduir que del que es veu per aquí. Un altre estil de tot. Un altre estil de tot, sí. De vida, d'horaris, sí, sí, horaris, sí, els horaris sí, també ja són diferents, eh? Sí, allà, sí. A sopar d'hora, eh? A sopar d'hora i a llevar-se molt d'hora. Sí, sí, sí. I a més, una cosa que també em vaig fixar és doncs, que allà no tenen persianes, tenen una cortineta darrere i com que es fa fosc tard i clar molt d'hora, pues, quasi vaig dir que això és un despertador molt bo perquè t'entra la claror de les 4:30 del matí. Horari de galls. Sí, sí. Horari de galls i gallines. Sí, sí, sí. Bueno, doncs, escolta, t'agraeixo que hagis vingut aquí durant aquestes informacions del viatge, perquè ara també ja tindrem altres... senyors que han de venir aquí a parlar-nos de l'aspecte esportiu. Ara tot he escollit com a viatgera per tenir una impressió en aquest reportatge d'una viatgera que precisament no era doncs, la que estava més ficada amb el futbol. No, no. Perquè els altres ja són protagonistes, diguéssim. Sí, el que jo sí que volia demanar, vull dir, si és que pot ser que si el pròxim any doncs el Roda podem tornar-nos a desplaçar allà perquè aquesta copa l'hem de tenir, o sigui, l'hem de guanyar 3 anys consecutius, doncs és a veure si els rodencs s'animen i ens acompanyen amb aquesta expedició. Això s'ha d'organitzar amb més temps? Sí. Perquè jo em vaig donar compte doncs, que ells allà ho tenien molt organitzat, nosaltres aquí es va organitzar molt bé, però ens falta una mica d'apoyo i una mica de més de no sé, que col·laborin una mica la gent i que vinguin a Alemanya, que és molt maco, eh? És preciós. No, això ja t'hi estic d'acord, aquesta excursió s'ha de preparar amb temps i es pot fer bé. Sí, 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 i no és pas el gasto que es va fer tampoc, vull dir, perquè allà ja ens tenien tot preparat, i vull dir, no vam gastar gaire cèntims, que no tinguin por la gent, però no vam gastar gaire cèntims, ens varen atendre molt bé, i vull dir doncs que s'animin a veure si el pròxim any ens poden acompanyar allà, o sigui, a tots. El divendres, el dissabte i el diumenge, no? Sí, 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 sí. Perquè el diumenge devia marxar. No, i el dilluns també. Ah, sí, el dilluns... Ara vam arribar el dimarts, sí. El dilluns vam fer l'últim partit allà... Allà el dissabte ja no sé com festa. Ens varen rebre els alcaldes, els presidents dels clubs... Vull dir, una cosa de meravella i una organització fenomenal, eh? I nosaltres també vam aportar tot el que vàrem poder representant el Roda i el futbol aquest, perquè jo particularment m'he donat compte doncs, que és una pinya entre jugadors, entrenador, els reporters que vàrem venir i inclús hasta els xòfers. O sigui que és diferent d'altres clubs que són més que un club. Ah, sí, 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 sí. Jo sóc del Barça, a molta honra. Però el Roda no és més que un club. Però jo dic... Perquè juguen molt bé, perquè inclús ens dèiem a veure si érem de primera categoria. Imagina't bé. Sí. Tu no dius a dir, a Roda som bons amb tot. Hombre, i tant, som rodencs. Eh? Sí, i a més que més catalans, vull dir que tots anàvem molt, molt units. I d'idioma què? Pues tenim, el senyor Josep ens va fer venir una guia, una senyora sí, sí, que era valenciana allà. Sí, sí. A més a més, com a anècdota, hi havia uns espanyols que fa 20 anys que estan a Alemanya. Quan es varen enterar que venien per al periòdic, que venia un equip espanyol a jugar allà, doncs no varen parar de portar-nos a termos de cafè, coca feta per ells, i contents, i no ens varen deixar mai. És dir, que el lloc que anàvem a jugar, ells ens seguien.
Perquè aneu a diferents pobles vosaltres. Sí, bueno, amb dos pobles vam anar a jugar. Dos pobles. O sigui que l'últim va ser, doncs, allà, ens va seguir fins a l'últim poble ells. Sí, sí, sí. Van estupendo, inclús quan marxàvem ens varen portar unes plates de teca per al camí, com porc així esfumat, i ens el varen menjar pel camí. Molt bé, doncs si no tens res més a dir... De moment no, només que esperem, doncs, que... I crec que el diumenge em sembla que fan la presentació de, la, sí, sí, de les copes, sí. Doncs jo m'agradaria que tothom que pogués venir, doncs, a donar un aplaudiment als jugadors que se'l mereixen ben bé per haver defensat aquests colors i aquest Roda, doncs, que aniria molt més amunt si vull dir, els jugadors haguessin pogut jugar ja de bon primer en el camp amb herba, que aquest camp és fabulós. A més, també m'agradaria dir que, a la millor ho fan, però jo, no, esclar, això no ho sé, que quan facin la tribuna, que també em vaig donar compte que tenen les seves vitrines allà, amb els trofeus exposats, que allò pues, dona un ambient molt maco al futbol, i a més, doncs, que veus que ho tenen molt ben muntat allà en els camps de futbol mateixos. Sí, però aquí als camps això ja saps que si fas gaires coses gaires maques al camp desapareix moltes coses del camp. Sí, bueno, però... Allà amb això no hi ha tant perill allà. No hi ha tant perill, però vull dir que es poden fer unes portes amb unes tenques maques i bones, sí. I no crec que passat algun gamberro que volgués fer mal, això no crec que sigui una cosa de que se la poguessin endur. Ah, no, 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 però... Sí, però vull dir que seria molt maco, perquè si ells vinguessin aquí d'Alemanya, que es va parlar que a la millor ells vindrien cap aquí, doncs jo em penso que donaríem una bona imatge tenint unes vitrines molt maques, tenint aquestes copes exposades, i vull dir... Total, o sigui, és la meva opinió, eh? Sí, jo... sí, total, que tu com a espectadora d'aquest viatge n'has tornat molt content. Jo sí, sí, a punt de tornar-hi, eh? A punt de tornar-hi, sí, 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 sí. Jo també, el poc que he anat a fora, també... Sí, sí, tinc ganes de tornar-hi. No, i a més et relaciones perquè amb la gent. Et deixa un bon gust. Molt, molt, molt. I a més et relaciones amb la gent i et dones compte doncs, de com és el món i, en fi, veus moltes coses interessants que si t'estàs aquí no les veus. Sí, sí, el món diuen que és molt petit, però és molt divertit. És molt divertit, sí, sí, sí. I molt diferent d'un món a l'altre món. D'un món a l'altre, sí, sí. Bueno, doncs d'acord, eh? Bueno, t'agraeixo que hagis vingut, sí, ja t'ho sí. Dic. Ha sigut una bona entrevista perquè has dit el que jo interessava en aquest reportatge de que un espectador, diguéssim, que no fos un dels jugadors ni un dels directius, donés la seva opinió. Gràcies. Marc.